Xarel·lo, Macabeu, Parellada, res d'això, malvasia. Des del segle XIV, aquestes terres on ens trobem ara mateix del Garraf tenen i hostatgen la malvasia que la va portar un almogàver amb uns petits plançons d'unes lluites que tenia per allà a la Mediterrània amb Roger de Flor. Què era un almogàver? Doncs un autònom, així com un pagès, com un veterinari, com un narrador. Sigui com sigui, en aquestes vinyes i en aquest territori, a banda de plantar-hi els plançons de malvasia, també hi passen i hi van passar moltes altres històries. Si en voleu saber de passions, d'assassinats, de senyors feudals que tenien tot el poder, aneu a buscar el capítol del Pas de la mala dona a Patrimoni de Llegenda. I així podreu veure tot el que aquí també va passar.